Bon dia, ja tornem a estar aquí, en aquest cas per estudiar les característiques d'aquesta gràfica. Hem de trobar el domini, el recorregut, els punts de tall, les simetries, la continuïtat, els signes de la funció i la monotonia. I ho farem tot gràficament pensant una mica. Primer de tot, el domini. Què és el domini d'una funció? Recordeu que són els valors de x pels quals la funció existeix. A veure, es tracta de veure, aquí estic senyalant l'eix de les x, i anem a veure que per qualsevol valor de x que nosaltres triem, la funció existeix. Abans de res, pensem que la funció aquesta, això de color vermell, continuaria cap a baix, és a dir, aniria fent així, si en cas anem a pintar-ho. Perquè ens fem una idea, la funció de color vermell, aquesta continuaria per aquí, per exemple, se'n va cap a baix, se'n va cap a baix, vale? I representa que la funció aquesta també aniria augmentant i se'n va cap a dalt, se'n va cap a dalt, se'n va cap a dalt, perquè es fa una idea de que la funció no acaba, sinó que continua va des del menys infinit fins al més infinit. Feta aquesta aclaració, comencem pel domini, el que us deia, valors de x pels quals la funció existeix. Per qualsevol valor que jo agafi de x, si jo tiro cap a baix, trobo la funció, per exemple, vaig agafant diferents valors de x per aquí. La funció existeix per dalt. La funció existeix, en aquest punt la funció existeix. Si vaig d'aquí a aquí, la funció existeix per qualsevol valor de x, el puc buscar a sota. I si vaig d'aquí a aquí i vaig cap a dalt, la funció sempre existeix. Per tant, la funció existeix per qualsevol número de la recta real. Això recordeu que ho posàvem mitjançant aquesta R que indica que la funció existeix per qualsevol nombre real. Altra forma de posar-ho, posaré Y, és mitjançant els intervals, dient que la funció existeix des de qualsevol valor de x que va des de menys infinit fins a més infinit. I això ho podem posar de la següent forma, des de menys infinit, coma, fins a més infinit. Per tant, la funció existeix sempre. Ens n'anem ara a estudiar el recorregut. Què era el recorregut? El recorregut és valors d'Y, per quins valors de l'alçada la funció existeix. Doncs a veure, hem d'anar des de l'alçada més petita possible, que seria menys infinit, segueixo aquest eix, fins a més infinit. Com hem dit que això no s'acaba mai, aquesta no hi ha alçada més petita de la funció. I com hem dit que això no s'acaba mai, no existeix l'alçada més gran de la funció. Per tant, si jo em moc seguint l'eix de les Y, i és l'únic cas en el qual jo hauré de mirar l'eix de les Y, per qualsevol alçada, si jo, per exemple, començo per aquí, a la dreta, a l'esquerra, perdó, trobo la funció. Si em moc per aquí, en aquesta alçada, a la dreta i a l'esquerra, trobo la línia de color vermell. Per tant, la funció existeix. Per qualsevol alçada que jo agafi, sempre trobaré la línia de color vermell. Vale? Doncs vaig pujant i ja podeu provar qualsevol alçada que si us desplaceu de dreta a esquerra per qualsevol valor d'Y, la funció existirà. Vaig per aquí, doncs un punt de la funció, un altre punt i un altre punt. Vale? Si me'n vaig aquí, doncs la funció existeix en aquest punt i en aquest punt. I si jo em moc per qualsevol alçada que s'acosti al més infinit, com hem dit que la funció no s'acaba, la funció sempre existirà. Per tant, al igual que el domini, el recorregut és per qualsevol valor de la recta real, però mirant l'eix de les Y, la funció existirà o des de menys infinit fins a més infinit. Vale? Doncs ho posem d'aquesta forma, des de menys infinit fins a més infinit. Més infinit. Per qualsevol alçada, la funció existeix. Molt bé, ens n'anem als punts de tall. Hem de veure quan la funció talla a l'eix de les x i quan la funció talla a l'eix de les y. Si ens fixem, la funció talla a l'eix de les x en tres punts. Aquest és un primer punt, on la coordenada és menys 1, menys 2, 0,
Aquest és un primer punt de tall amb l'eix de les Y, vale? És la coordenada X, si comptem, menys 1 menys 2, i l'alçada és 0. Per tant, per una banda tinc el punt menys 2, 0. Per altra banda, és, per tant, això és un punt de tall. Aquí tenim un altre punt de tall en el 0, 0. Ho separarem amb una coma. Un altre punt de tall és el 0, 0. I ho separarem amb una coma perquè són punts. Aquí tinc un tercer i últim punt de tall que té com a coordenades, aquest és l'1, aquest és el 2, doncs el 2, 0. La funció té tres punts de tall. En el menys 2, 0, en el 0, 0 i en el 2, 0. Ho estic assenyalant amb el cursor. Molt senzill, això. I quan la funció talla l'eix de les Y? Doncs només en aquest punt. I aquest punt quines coordenades té? Doncs el 0, 0. Ho posem aquí. Per tant, això dels punts de tall, com veieu, no té cap mena de misteri. Ara es tracta de veure si la funció presenta simetries. Doncs, en aquest cas, veiem que la funció és simètrica respecte al centre. Recordeu que hi ha dos tipus de simetries, parella i imparella. Una simetria era parella quan es veia el mateix a la dreta i a l'esquerra de l'eix Y. Aquí no veiem el mateix a la dreta i a l'esquerra, sinó que dreta i esquerra estan invertides. En canvi, veiem el mateix respecte al punt 0, 0. Perquè, per exemple, per un valor determinat d'x, per x igual a 1, la funció què val? Val menys 2. En canvi, si agafo l'oposat, val el contrari. Per x igual a menys 1, la funció val 2. Vale? I això es compleix per qualsevol punt. Si, per exemple, jo agafo en x igual a 2, la funció val 0, bueno, això no serveix perquè és un punt de tall per comparar. Però bé, per qualsevol punt que agafeu, per exemple, per 0,5, la funció aproximadament sembla que valgui menys 1 i per menys 0,5, doncs sembla que la funció valgui aproximadament 1. Per un valor i el seu oposat, la funció doncs val el contrari. Quan passava això, la funció era senar, és a dir, que és simètrica respecte al 0, 0. Molt bé, continuem amb el punt 5, que és la continuïtat. La continuïtat, recordeu que es tractava de veure si hi havia valors d'x en els quals jo havia d'aixecar el llapis del paper o, en aquest cas, el cursor de l'ordinador. Jo aquesta funció la puc dibuixar seguint el cursor i en cap moment he d'aixecar el cursor per tal de continuar la funció. La funció existeix sempre. No hi ha cap salt a la funció. Vale? Per tant, la continuïtat existeix sempre. Per qualsevol valor que jo agafi, la funció sempre existeix, perquè el domini existeix per qualsevol valor. Això vol dir que la funció no presenta discontinuïtats. No hi ha cap salt a la funció. Com no hi ha cap salt a la funció, direm que la continuïtat sempre. La funció sempre és contínua perquè en cap moment, aquí no puc posar accents, sempre és contínua perquè en cap moment he hagut d'aixecar el cursor de la pantalla. Anem al tema dels signes. Recordeu que es tracta de veure per quins valors d'x la funció és positiva, és a dir, està dalt, i per quins valors d'x la funció és negativa, és a dir, està baix. Aquí s'havia de llegir respecte a l'eix de les x i anàvem de menys infinit fins a més infinit. Per exemple, des de menys infinit fins a aquest punt de tall, que és el menys 2, on està la funció? A baix, eh? Si jo vull de menys infinito hasta menys 2, trobo que la funció està baix. Per tant, és negativa. La Y, la funció és negativa des del menys infinit fins al primer punt de tall del menys infinit fins al menys 2. Ho posem aquí. Vale? Segueixo l'eix de les X. Des de menys 2 fins a X igual a 0, la funció està dalt. És a dir, la Y, que és la funció, està dalt. Els valors són positius. Per tant, ho posem aquí, que des de x menys 2 fins a x igual a 0, la funció està dalt. Continuem. Des de x igual a 0 fins a x igual a 2, la funció està dibuixada a sota. A sota, la Y, que és el mateix que ha dit la funció, són valors negatius, no? Perquè estan per sota de l'alçada 0. Doncs des de 0 a 2,
la funció és negativa perquè està baix. Doncs llavors me'n vaig aquí i posarem un altre interval. Des del 0 al 2, la funció torna a estar a baix, és negativa. I el que fèiem, aquí no posem una coma, com són dos intervals diferents i és un interval i després l'altre, posarem una U d'unió. D'acord? I ara me'n vaig a dalt, o anem a veure què passa. Des del 2 fins al més infinit, des d'x igual a 2 fins al més infinit, la funció torna a estar a dalt. Que estigui a dalt vol dir que la funció o la Y és positiva. Per tant, unió del 2 fins al més infinit, la funció torna a estar a dalt. I ja tindríem estudiat el tema dels signes. Vale? És bastant senzill. Per últim, em falta estudiar la monotonia. Què és la monotonia? Creixement, decreixement, màxims i mínims. Vale? Doncs aquí us he creat una plantilla que ara explicarem. Què es tracta de fer? Es tracta de resseguir la funció i veure què passa a l'anar des del principi fins al final. Una funció sempre es dibuixa d'esquerra a dreta, eh? Sempre dibuixarem en aquest sentit, en el sentit que jo estic indicant amb el cursor. Mai estudiem la gràfica al revés perquè no té cap mena de sentit. Sempre d'esquerra a dreta, perquè els números s'ordenen d'esquerra a dreta amb una recta real. Per tant, llegirem respecte a l'eix de les X. Sempre llegim respecte a l'eix de les X menys quan estudiem el recorregut. Vale? Per tant, la funció ve d'aquí, ve des de X menys infinit. Això representa que va poquet a poquet, vale? Cap a baix, però també cap a l'esquerra. Per tant, comencem per l'esquerra i la funció, a mesura que augmenten les X, les Y van augmentant fins a aquest valor d'ahir, d'aquí. Quan jo em desplaço, segueixo la gràfica d'aquí fins aquí, en sentit horitzontal, les X augmenten i les Y també. Vale? A mesura que augmento l'eix de les X lentament, les Y cada vegada van augmentant. Quan passa això, la funció és creixent. Per tant, des de menys infinit fins a menys 1, la funció creix. En aquest interval, la funció creix. Ho posarem al costat de la fletxa aquesta, que vol dir que creix. Creix des de x menys infinit fins a aquest valor x igual a menys 1. Fins a menys 1. Vale? Què passa just en el punt x igual a menys 1? En el punt x igual a menys 1, la funció passa de créixer a decréixer. Això és un extrem i concretament és un màxim. La funció presenta un màxim, passa de créixer a decréixer. Per tant, això ho posarem aquí sota. A la part d'extrems posarem que en x igual a menys 1 el que tenim és un màxim. I per indicar que és un màxim posarem una M minúscula. Vale, continuo. M'he quedat en x igual a menys 1. Des d'aquí fins aquí la funció decreix. Entre quins valors de x? Entre menys 1 i en x igual a 1, la funció va decreixent. A mesura que augmenten les y disminueixen. Per tant, ho posarem en aquesta plantilla al costat de la fletxa que va cap a baix. Des de menys 1, des de x igual a menys 1, fins a x igual a 1, la funció decreix. Què passa en x igual a 1? Doncs en x igual a 1, la funció passa de decreixer a créixer. La funció passa de decreixer a créixer. Com li diem aquest punt? Si en el punt en el qual la funció passa de decreixer a créixer, recordeu que li diem, és un altre extrem, que li diem mínim de la funció. Per tant, el posarem per aquí, on posa els extrems. A sota posarem que x és igual a en x igual a 1 hi ha un mínim de la funció. Ho posarem en minúscules. I perquè això es vegi millor, posarem els extrems aquí. X igual a menys 1 hi ha un màximo i en x igual a 1 hi ha un mínimo. D'acord? I ara continuo. M'havia quedat en x igual a 1. Si jo continuo des de x igual a 1 fins al final, que això representa que augmenta l'alçada, però també això va lentament cap a la dreta, des de x igual a 1 fins al final, la funció creix indefinidament. Vale? Per tant, quan torna a créixer, ho posarem aquí, al costat de la fletxa aquesta d'aquí, que vol dir, aquesta fletxa d'aquí, vol dir que creix. Per tant, és un altre interval de creixement
i posarem que des de x igual a 1 fins al més infinit, que està aquí, la funció torna a créixer. Com diem dos intervals de creixement, posarem una u. I aquesta u vol dir intervals de creixement. Per tant, aquesta funció no presenta discontinuïtats, això ho trauré. La funció sempre era contínua i creix amb un interval, decreix amb un alt, creix del més infinit al menys 1 i de l'1 a l'infinit. Decreix del menys 1 a l'1 i té com a extrems, té un màxim i té un mínim. I fins aquí hauríem fet un estudi complet d'aquesta funció estudiant les 7 propietats. És una funció d'introducció que és molt senzilla.